Genius! Avui parlarem sobre el medi físic. Com ja sabem, els éssers vius ens trobem envoltats de diferents elements que condicionen la nostra manera de viure. Tots aquests elements conformen el medi. Hi ha dos tipus principals de medi, el medi físic i el medi biològic. Ara veurem en profunditat què és el medi físic i quins són els elements principals que el conformen. Per començar, hem d'entendre què és el medi físic. El podríem definir com el conjunt d'elements inerts, és a dir, que no tenen vida, que envolten els organismes i que tenen una influència en la seva vida. També és el suport de la vida a la Terra i de les activitats humanes, aportant-nos les matèries primes que utilitzem en el nostre dia a dia. Això també ens porta a pensar que el medi físic rep l'impacte d'allò que produïm els humans i de les nostres activitats, com els residus que deixem i el desgast que produïm. És per això que cal un equilibri, tenint cura del nostre entorn. Aquest medi està condicionat per alguns factors, com el clima o les relacions entre els éssers vius que hi habiten. Tot i que hi ha molts components que el formen, hi ha tres que són fonamentals: l'aigua, l'aire i el sol. L'aigua és imprescindible per la vida de tots els éssers vius, ja que, de fet, una gran part del nostre organisme està formada per aquest element. A més, és el medi on viuen els animals aquàtics, de manera que sense l'aigua no podrien existir. A l'aire trobem l'oxigen que tots els éssers vius necessitem per respirar i el diòxid de carboni que necessiten les plantes per poder fer la fotosíntesi. A més, és el medi on conviuen els animals voladors i el necessiten per poder fer la seva vida amb normalitat. Per últim, al sol trobem arrelades les plantes. És el lloc d'on obtenen els nutrients que necessiten per poder viure. A més, és on podem cultivar tot allò que després podem menjar. Per tant, és un altre element indispensable del que cal tenir cura. A més, hi ha altres elements que tenen una influència sobre la vida dels éssers vius. Són el que coneixem com els factors del medi físic. Alguns exemples són la llum solar, la temperatura o la salinitat. La quantitat de llum que hi ha en el medi és important, ja que permet que els animals hi puguin veure i que les plantes puguin fer la fotosíntesi. Segons la quantitat de llum que necessitin, les plantes tindran una forma o una altra i els ulls dels animals estaran adaptats per poder caçar i sobreviure. La temperatura del medi també és un factor clau, ja que si és molt elevada o molt baixa, dificultarà molt la vida als diferents organismes. Tot i així, hi ha alguns animals i plantes que s'han adaptat a les altes temperatures, com els dromedaris del desert, i a les baixes, com la tundra a l'alta muntanya. Per últim, la salinitat és la quantitat de sals minerals que hi trobem a l'aigua. Com ja sabem, el mar té una salinitat molt més alta que els rius i llacs. Hi ha espècies que només poden viure a l'aigua salada del mar, i d'altres que només poden viure als rius, ja que els seus organismes estan adaptats a això. En resum, el medi físic és el conjunt d'elements inerts que envolten els organismes vius i que condicionen la seva vida. Els tres components més rellevants del medi físic són l'aire, l'aigua i el sol. Hi ha factors del medi que també condicionen la vida dels éssers vius que hi conviuen, i són principalment la llum, la temperatura i la salinitat. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!